Bé, bon dia a tothom, moltes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres. Soc en Jordi Prats, de l'Oficina de Publicacions de la Universitat Politècnica de Catalunya, i abans de començar el que seria l'acte de presentació d'aquest llibre, volíem agrair a l'Ateneu Barcelonès la col·laboració que s'ha establert amb el programa UPC Arts de la UPC en la posada en funcionament d'un cicle d'actes en intel·ligència artificial, del qual, si no m'equivoco, aquest és la primera activitat programada. Aprofitem també per recordar que dins d'aquest cicle d'actes, el proper dilluns, dia 13, a la mateixa hora, a les 6:45, es comptarà amb la presència de 4 estudiants de l'UPC que ens parlaran de la generació IA i de què pot aportar aquesta tecnologia en la lluita contra el canvi climàtic. El llibre que us presentem avui s'emmarca dins de les activitats que es porten a terme dins del programa UPC Arts, dirigit i coordinat per Carme Fenoll, un programa universitari que vincula l'àmbit científic i tecnològic amb les humanitats, les arts i la cultura, amb la voluntat d'oferir una formació integral als estudiants i cohesionar la comunitat universitària. Arturo, bon dia. Bona, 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 bona. Benvingut. Gràcies. Ja hi som. Ja hi som tots. Ens pensava que no s'havia notat, però... Entre les activitats que desplega el programa UPC Arts, que són moltíssimes, hi trobem la col·lecció de llibres en accés obert i diàlegs UPC Arts, del qual el títol que presentem avui n'és el segon volum. Una col·lecció que vol afavorir espais de trobada entre experts de la pròpia UPC i figures destacades del pensament contemporani per tal de promoure el debat públic i el foment de la cultura. Sobre el llibre que presentem avui, com ja en dèiem, és el segon volum de la col·lecció Diàlegs UPC Arts i té l'objectiu de voler-nos introduir en el món de la creativitat digital amb la voluntat d'incorporar elements que ens facilitin l'establiment d'un diàleg humanístic envers alguns dels que serien els seus conceptes més vigents, com poden ser les aplicacions artístiques i tècniques, àmbits d'actuació, els seus components ètics i exploracions teòriques i experimentals en diferents àmbits i camps creatius. El llibre es difereix en dos blocs diferenciats. Trobem primer unes reflexions a partir de les aportacions de referents en la matèria que ens ofereixen diferents perspectives sobre la creativitat a l'era de la digitalització, tant des de l'òptica històrica com la tècnica, l'artística o l'ètica. Però no deixem tampoc de banda la possibilitat de mostrar experiències pràctiques, exemplificades en 3 casos vinculats, en aquest cas, al context universitari i molt concretament al de l'UPC. La intel·ligència artificial generativa està penetrant de manera destacada tant en el context acadèmic com en el desenvolupament d'altres iniciatives. Esperem, aquest és el desig nostre, que pugueu disposar d'un nou diàleg que vol promoure i posar de manifest la importància d'establir una comunicació humanística entre la tècnica i l'art, i en relació amb la creativitat digital en el marc universitari, però no només aquest, també amb la voluntat d'obrir-se al món. El llibre consta, com dèiem, d'un conjunt important de col·laboracions. Aquí en tenim una representació absolutament envejable. Després us presentarem ja amb més detall, però si em permeteu sí que m'agradaria citar totes les persones que us han acompanyat en aquest projecte i que han participat en l'elaboració d'aquest llibre. Ramon López de Mántaras, de l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial, la Carina Gibert, que ens acompanya. Carina, després presentaré més detall. El Marc, que també després el presentarem amb més detall. Ulisses Cortés, catedràtic en intel·ligència artificial de l'UPC. Estampa, també conegut com Taller Estampa, col·lectiu Estampa, format per Roc Albalat, Pau Artigues, Marc Padró, Marcel Pié i Daniel Pitarch. I Antoni Hernández Fernández, de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa i de l'Institut de Ciències de l'Educació, que també ha actuat com a editor del volum.
Quant a les experiències pròpies que us comentava en aquest segon bloc del llibre de l'UPC, s'ha comptat amb la participació, amb la col·laboració de Didac Ferrer, del Gabinet d'Innovació i Comunitat, d'Anna Carreras, codificadora creativa i artista digital, i Arturo Fuentes, que també ens acompanya avui, i Carla Sora, del Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de l'UPC. I ara ja sí, que m'agradaria passar-vos a vosaltres la paraula. Si us sembla, faré una petita presentació. Molt curta, molt curta. Molt curta, molt curta, Marc. Digues tranquil, molt ràpida. Podem començar, si et sembla, per tu, i després et donaria la paraula. Marc Alié és professor agregat de l'UPC, especialitzat en informàtica, sistemes d'informació i learning i ètica de la tecnologia, entre molts altres àmbits. És enginyer informàtic i doctor en sostenibilitat. Ha contribuït de manera significativa en la comunitat Moodle i ha escrit més de 160 publicacions acadèmiques. Actualment exerceix com a coordinador del programa de doctorat d'Educació en Enginyeria, Ciències i Tecnologia i imparteix diferents cursos a la Facultat d'Informàtica de Barcelona, també de l'UPC. Marc, el micròfon és teu. Gràcies, Jordi, i moltes gràcies això per incloure'm doncs, en tan bona companyia participant en aquest recull. A veure, a l'any 1984 es va publicar un anunci amb cine, de fet filmat, sabeu que per l'Scorsese, en el que es presentava el Macintosh, que era el moment en què una cosa que ja feia 13 anys que corria era el microordinador, l'ordinador personal. Del moment en què va sortir el Macintosh fins a que els ordinadors s'assemblen al que avui en dia entenem com un ordinador personal, segurament van passar uns 16 anys. Fins a l'any 2009 hem tingut els portàtils, més o menys les coses que semblen el que avui tenim. Pantalles amb colors, que poden reproduir vídeo, multimèdia, aquest tipus de format. La web va vindre a l'any 1993, la va inventar el 92-93 en Tim Berners-Lee, i pràcticament fins al 2004 la web no va començar a ser aquesta web que tots coneixem amb aplicacions, coses com Gmail, Google Maps, Facebook i aquestes coses. Van passar uns anyets, del 2003, doncs van passar 11 anys. A l'any 2007, una altra vegada l'Steve Jobs, que ja l'havíem vist abans, va presentar l'iPhone. L'iPhone es va començar a vendre a Catalunya l'any 2008. Recordo els oients del meu podcast, que és la cosa que no has dit, el mossegalapoma.cat, fèiem cua a les botigues d'Apple que hi havia aquí, els distribuïdors, però no hi havia Apple Stores, per comprar els iPhones, fèiem tots cua. Però érem quatre friquis que anàvem a comprar l'iPhone. En canvi, el 2010 va sortir una enquesta, unes estadístiques que deien que l'smartphone, el telèfon, ja sigués Android o iPhone, tenia una penetració a Espanya del 106%. De cop i volta, d'una cosa que tardes 20 anys en de cop i volta convertir-se en estàndard i que tothom ho fa servir, sabem com és i ha tingut un impacte a la forma en què treballem, una cosa com la web doncs, que tarda 11 anys, de cop i volta els smartphones es va comprimir la cosa i gràcies a que van sortir coses com el WhatsApp i després Instagram, tothom tenim un smartphone. Si algú no té un smartphone pot sortir al pati. Però sembla que tots portem un smartphone amb nosaltres. De fet, jo he arribat aquí gràcies al meu smartphone, si no, no hagués arribat aquí ni fart de vi. Amb la qual sí, hem pogut arribar, sabia quina ruta tenia que fer, on he trobat el pàrquing, tot fantàstic. Han passat només 3 anys. Hi ha altres exemples, però les intel·ligències artificials generatives, que és aquestes que es parla, es basen tot en una tecnologia que es va inventar l'any 2017 a Google, que es diu Transformador, i hi ha una sèrie de coses que podríem parlar moltíssim, la Carina segur que ens en pot explicar moltes coses, però la part interessant és que només en 3 anys hi ha el moment en què s'anuncia, una cosa és la invenció, l'ordinador personal s'inventa l'any 71, l'any que neixo jo, quan s'inventa el microxip, però fins al 84 no hi ha algú que diu «Ei, això està aquí, ho podeu tenir tothom i mireu que xulo que és», 1984. El 30 de novembre de 2022 tothom el recordarà perquè és el dia que es posa en marxa un servei en el que no es fa cap mena de publicitat,
cap mena de publicitat, no hi ha cap anunci, no hi ha res, no hi ha res. No hi ha ninguna de les fanfàries habituals del món de la tecnologia, ni propaganda, ni keynotes, ni res. Es posa en marxa una cosa que es diu ChatGPT. Una mica com quan es va engegar el Google, que era allò que tots ens ho dèiem. I escolta, que això està molt bé, deixa de fer servir l'AltaVista o el Yahoo, fer servir el Google, que és el que va bé. Doncs, de cop i volta, tothom s'ho comença a dir i el mes de gener jo ja estic fent una cerca a Google Trends on comparo ChatGPT amb Shakira, que recordeu que va treure la cançó aquella del Piqué, i era més famós el ChatGPT que la Shakira, i ara d'alguna manera és molt més famós el ChatGPT que la Shakira. Aquest dilluns, per la tarda, l'empresa que ha creat el ChatGPT, que és només una de les moltíssimes que està investigant i desenvolupant aquestes tecnologies, va presentar un anunci als desenvolupadors de tecnologia que utilitzen ChatGPT no com a producte, sinó com una eina per crear tecnologies a sobre, per crear altres coses que farà que aquest ChatGPT sigui invisible, però que cop i volta els programes i les eines informàtiques que fins ara havíem d'aprendre a fer servir, no les haurem d'aprendre a fer servir, sinó que simplement haurem de necessitar coses i mica en mica ja sabran el que necessitem. Aquesta informàtica telepàtica, doncs, en menys d'un any ja és pràcticament una cosa que tenim a sobre i que transforma les nostres vides. L'any 1971, l'any que es va crear el microxip, l'any que vaig néixer jo, per tant, l'any més important de la història, es crea el microxip, separen els Beatles, neixo jo, el senyor Alvin Toffler publica un assaig a la prestigiosa revista Playboy, que es diu Future Shock, el xoc del futur. Després es publica en format de llibre, que és el que podreu trobar al Playboy, em sembla que és molt difícil de trobar-lo, crec que per eBay en demanen molts diners si vols aconseguir aquell exemplar. Doncs el xoc del futur explica l'Alvin Toffler que el canvi tecnològic és tan ràpid que tots vivim en xoc. I llavors el que ens passa i pel que estem aquí, pel que hem escrit aquest llibre, és perquè tot el que ens està passant avui en dia no és... O sigui, el mes de juny es va proposar, es va demanar que paréssim 6 mesos. I ho vaig signar, però no perquè sigui perillosa la intel·ligència artificial, que no ho crec, s'han dit moltes tonteries aquest any, moltíssimes, moltíssimes, i la maroteca s'ha fantàstica, però dic, no, que parin 6 mesos perquè així jo ho puc aprendre, perquè va tan de pressa que no puc, no em dona la vida, que parin 6 mesos, i és l'únic que demano, que parin 6 mesos, però no perquè hi hagi cap parell, sinó perquè necessito treure'm aquest xoc i poder aprofitar aquestes eines meravelloses que transformen la nostra vida. Us deixo amb una única predicció. El que estem veient amb aquestes intel·ligències artificials serà una transformació 10 vegades més important que la que ens han portat els smartphones. Penseu en el canvi que ha portat en els últims 8 anys o els últims 15 anys els smartphones. Serà 10 vegades més important i vindrà 3 vegades més de pressa. D'aquí 5 anys m'ho pregunteu. Moltes gràcies, Marc. Passaríem ara la paraula, si et sembla, a tu, Carina, llicenciada i doctora en informàtica i especialitzada en intel·ligència artificial i Big Data. Imparteixes diferents assignatures sobre estadística, anàlisi multivariant, mineria de dades, ciència de les dades i sistemes intel·ligents de suport a la presa de decisions a la UPC. És cofundadora i actual directora del Centre Específic de Recerca de Ciència Intel·ligent, de Dades i Intel·ligència Artificial, de la UPC, i degana de l'il·lustre Col·legi Oficial d'Enginyeria Informàtica de Catalunya. També és assessora del govern català, del govern espanyol, de la Comissió Europea en qüestions d'ètica, intel·ligència artificial, i editora de la revista Environmental Modeling and Software. És directora del curs divulgatiu Ciutadania, accessible i obert a qualsevol persona que estigui interessat en aprendre sobre aquests temes i molt recomanable, i la directora acadèmica de la plataforma de formació TalkSecret Rossis, que s'adreça a noies que han cursat carreres STEAM i participes també molt activament en el programa KISTEAM de la UPC. Carina Gibert ha guanyat nombrosos premis, entre els quals destaquen el Premi Donetic 2018, les mencions d'honor al Premi Creu Casas de l'any 2021-2022, la de Byron 2022 també,
i el UOM Antic del 2023 i el Premi també Nacional d'Enginyeria Informàtica d'aquest any. Carina, si us plau. Bueno, moltíssimes gràcies per aquesta presentació extensa. Per mi és un plaer avui estar aquí perquè penso que la UPC, que ha sigut una universitat tan tecnològica, tan pionera generant tecnologia durant tants i tants anys, amb aquest programa que liderem ara, que és l'UPC Arts i que dirigeix la Carme Fenoll, està fent una feina molt important de posar-se de cares a la societat, no? O sigui, de fer la divulgació de la ciència de manera que la societat entri en complicitat amb, amb el que fem a la Politècnica, com si diguéssim, i per trobar aquest espai comú que hi ha entre les arts, la tecnologia i dues coses que aparentment semblen molt separades, que serien potser els enginyers i els artistes, no? I que fa molts anys en un reportatge de la tele ja deien que la professió més propera a un enginyer és la d'artista, perquè al final els enginyers ens basem en l'enginy per poder enfrontar-nos a situacions que no hem vist mai i trobar solucions efectives per situacions que sempre són noves, i això comporta una component de creativitat que és molt diferent de la creativitat artística, si vosaltres voleu, però que també la necessitem, perquè i li diem enginy, no? Però sense aquesta capa de sortir fora del que coneixem i de fer una cosa nova, la meitat dels problemes d'enginyeria no els hauríem sabut resoldre encara, no? Per tant, a mi m'agrada molt aquest binomi perquè aparentment sembla que estem molt allunyats, però en realitat no ho estem tant, no? I aleshores, bueno, aquest llibre, que ja és el segon d'aquesta col·lecció i on a mi em van demanar que reflexionés entre la creativitat i la intel·ligència artificial, doncs jo m'he dedicat en el meu capítol una mica a veure exactament el paper que aquesta intel·ligència artificial juga en les activitats creatives, no? Sens dubte que l'aparició del ChatGPT és una revolució i que està obrint unes portes molt diàfanes, no, diria jo, i per tant, bueno, amb aquesta obertura tan gran i amb aquestes possibilitats tan noves, a mi em sembla també interessant ressaltar el que deia el Marc, no? El Marc deia això un dia del mes de novembre de l'any passat, apareix, no? Ningú fa publicitat ni res, i en realitat al cap d'una setmana a mi ja m'estaven entrevistant perquè hi havia 1 milió d'usuaris, no? O sigui que la cosa va ser com destapar una ampolla de cava i de sobte va començar a créixer molt, no? Aquest és el tipus de coses que a nosaltres els més d'IA, com si diguéssim, ens preocupen una mica, perquè la intel·ligència artificial és una eina que, sobretot amb aquestes generacions noves, no, de la IA generativa i aquestes més últimes generacions de productes ja que tenen una tecnologia molt potent, clar, tu agafes una eina de la potència del ChatGPT, la sueltes aquí, sense manual d'instruccions, sense cap marc de referència on un pugui dir, mira, les precaucions, allà on pot fallar, allà on pot, no sé què, i deixes que tothom faci el que vulgui, no? I clar, això al final té uns impactes, perquè és cert, que això ha servit per descobrir usos d'aquesta eina que ningú coneixia, no? I que potser ningú s'hagués imaginat. Però també hem tingut alguns ensurts, no? Perquè al final, en el que és la manca, encara, jo crec que encara estem, la IA és una disciplina prou jove com perquè encara no tinguem cultura de la IA, no? Que per això m'agrada tant el que fem des d'UPC Arts, perquè això ajuda a crear aquesta cultura de la IA, com també pretenem que ho faci aquest curs de ciutadania que tenim obert per tothom, no? La IA ha vingut per quedar-se, la tenim amb nosaltres i és molt important que la societat civil desenvolupi una cultura bàsica de la intel·ligència artificial per poder-se sobretot relacionar amb ella d'una forma amable i amb el criteri necessari per saber quan s'està ficant en un embolic, no? Perquè tinguem un exemple, el primer final de curs que va haver-hi després de l'aparició del ChatGPT va haver-hi una mare que nosaltres coneixem, que molt enfadada, perquè li havien suspès la nena, perquè la mestra havia rebut el treball, havia agafat un paràgraf i li havia preguntat al ChatGPT qui és l'autor d'això, i el ChatGPT havia dit jo. Immediatament després la van suspendre, no? Llavors, clar, nosaltres amb la intel·ligència artificial tenim una eina que és molt poderosa, però és fal·lible, no és una eina
que doni solucions exactes als problemes. Dona solucions aproximades, que són molt bones la major part de les vegades, però té un marge d'error. No? Llavors, quan et deixen anar una eina d'aquestes característiques sense donar-te cap marc de referència, la societat civil pateix la ingenuïtat, si volem dir-ho així, de pensar-se que es pot fiar enterament del que surt d'allà. No? I això és cert en el 90% de les vegades, però en aquell 10% de les vegades que no ho és, el dany pot ser gran. No? Llavors, aquí jo crec que nosaltres hem de desenvolupar d'alguna manera aquesta cultura general, no? De la mateixa manera que tenim cultura general sobre les rentadores, no? I tothom sap que no pot enxufar una rentadora amb els peus descalços si no tens toma de terra i aquest tipus de coses, no? Doncs també necessitem tenir aquesta base que ens permeti d'alguna manera utilitzar les IES, que n'hi ha moltes que ens envolten ja i que hi treballem cada dia, d'una manera més o menys segura. No? I llavors, en el capítol aquest que jo he escrit en aquest llibre, trobareu tota una reflexió sobre quin és el rol de la IA quan parlem de les activitats creatives. No? I ara hi ha molts escenaris, o sigui, de fet, hi ha molts artistes que han decidit utilitzar la intel·ligència artificial com una tècnica més per crear les seves obres i per tant la utilitzen igual que van utilitzar en el seu dia una pintura nova o van utilitzar en el seu dia una tècnica nova de fer collage, no? Però després també hi ha tot un altre àmbit on realment el que estan fent és convertir en obra el que surt directament d'aquestes guies creatives, no? I llavors aquí, bueno, apareixen tota una sèrie de, com diria jo, apareixen tota una sèrie de serrells que tard o d'hora s'hauran d'acabar de resoldre, no? Perquè aquestes obres de qui són, no? qui les pot comprar, qui les pot vendre, on han de viure, no? Totes, perquè clar, al final quan parlem de IA generativa n'hi ha una que es pot imprimir, però una altra és com així com molt etèria, no? I per tant no té suport físic moltes vegades i per tant és una nova manera de fer art, si vosaltres voleu, i és una nova manera de inspirar, i quan estem parlant d'inspirar, no només estem parlant d'inspirar obra artística, no? De vegades els científics també necessitem de vegades inspiracions, no? I per tant, fins i tot aquelles tasques més tècniques o tecnològiques o més precises, si voleu, en un moment donat també poden necessitar inspiració i per tant amb aquestes eines doncs, bueno, tenim un acompanyament addicional a les coses que fem i desfem, no? I per tant jo penso que bueno, que tenim un ventall molt prometedor de possibilitats i que ara del que es tracta és d'alguna manera d'emmarcar-ho bé perquè puguem aprofitar tot el potencial d'aquestes tècniques perquè ens acompanyin i no perquè ens limitin o perquè ens perjudiquin, com si diguéssim. No? Moltes gràcies, Carina. I passarem ara la paraula a Arturo Fuentes, professor del Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de l'UPC, llicenciat en Psicologia i màster en Neurociències per la Universitat de Barcelona i que també ha cursat estudis de cinema i realització. La seva carrera com a artista visual es va iniciar l'any 2007 amb el suport de la galeria Llucià Homs. I durant aquest temps la seva feina ha estat guardonada amb diferents premis, com pot ser el Premi a la Innovació Audiovisual, Obra Social Caja de Madrid, el Premi del Públic de la Barcelona Visual Sound o el Premi també del Públic Club Fair, entre molts d'altres. La seva obra ha estat adquirida per museus com el Guggenheim de Nova York i també per col·leccionistes privats. I també figura la seva obra en diferents publicacions, com ara el llibre BCN Crea, editat per La Fàbrica. L'any 2011 decideix encreuar les seves passions, la ciència i l'art, i iniciar un projecte de divulgació científica en clau artística anomenat Solo se mueven. A partir d'aquí la seva intenció de futur, pel que seria la de continuar investigant i filtrant part d'aquest coneixement a través de l'art. Arturo, si us plau. Gràcies per la presentació, molt amable. Gràcies per aquesta invitació i per compartir taula amb vosaltres. És un honor. Aquesta bio és una mica antiga, val? No està contrastada. No. Se l'ha inventat ChatGPT. Totalment, però el 3.5, el que al·lucina. He estat tentat, però haig de dir que no és el ChatGPT,
però la temptació l'he tinguda. Sí, no? És, bueno, és que qualsevol feina que fas ara, no? És, la temptació és anar al ChatGPT directament. Sí, bueno, actualment estic també fent el doctorat en el Computer Vision Center, en la divisió per computador, i bueno, de fet estic a l'últim any ja estic vinculant aquesta part d'investigació més d'algoritmes de visió artificial, a la part més de psicologia, que és la meva licenciatura, i bueno, estic fent aquest camí entre la tecnologia més pura i la part més biològica. No? És aquesta convergència la que més m'interessa, i l'art com a mitjà per transformar i comunicar i tal. A l'article que figura en aquest llibre d'OPC Arts és referent a un workshop que vam fer l'any passat al CITEM d'art generatiu, perquè va ser l'any que va sortir Dalí, van sortir molts models generatius per fer art. Va ser una setmana just després de que sortís ChatGPT, que és veritat que ningú se l'esperava, no? D'alguna manera, estava allà. I el mateix que el workshop ja van posar què és intel·ligència artificial, i ja va descriure que era intel·ligència artificial, i ja tothom va començar a al·lucinar una mica amb allò que teníem al davant. Realment, això crec que és un diàleg. Sempre, avui he fet un seminari a l'Smart City, que he vist que també has vingut tu d'allà, no? Sí? I estàvem alumnes de disseny d'allà de l'Hospitalet, i clar, no podem començar sense parlar d'intel·ligència artificial, d'intel·ligència, de creativitat, perquè donem per suposat que tothom sap el que és intel·ligència artificial, estem parlant d'ella, però realment anem a exposicions, veiem càpsules informatives, tothom parlant de l'IA, però després, si focalitzem el terme i fins a on arriba això, realment crec que no. És una mica com nebulós, no? És com algú associa amb un robot, un altre, no? És com una història molt, molt difusa encara. I per exemple, en aquest workshop que es presenta en aquest llibre, al principi, m'agrada sempre començar amb una figura, amb una fotografia d'una pintura rupestre, Altamira, i amb un grafiti fet amb una cova amb un model generatiu d'aquests. I la pregunta que sempre llanço és, comunica el mateix, això? I clar, si ens quedem a la part de producte, a la part de finalitat, no? D'imatge, bueno, bitmap, doncs sí, bueno, sí, no, sí, és més o menys el mateix, ho ha fet bé. Però si es comença a rascar, veus que no és el mateix, perquè no hi ha un procés de comunicació artística, no hi ha una ment al darrere del Stable Diffusion, no hi ha un context històric, són dades en un servidor d'Islàndia que no té una relació contextual amb la societat amb la que viu, no és el mateix. Perquè quan tu veus una obra artística, el que t'interessa és comunicar amb l'artista, establir un vincle que traspassa l'obra que tens al davant. I tot aquest discurs crec que és el moment, just ara, perquè tenim les eines que simulen d'alguna manera les produccions nostres, ho simulen d'una manera molt bona, però no tenen una consistència, un discurs de cultura que tenim nosaltres. No? Jo crec que aquesta part està perduda. He fet un llibre, he publicat a Amazon aquesta tarda, amb figures fetes amb Dalí o Stable Diffusion o qualsevol altra eina, o GPT-4 des d'ahir, que és al·lucinant. Totes les opcions que té, mòdul de visió, mòdul de text to sound, pots, des del mateix chat pots posar una foto, te l'interpreta, pots dir un got ple d'aigua i fa un got ple d'aigua, no cal posar un prompt amb paraules molt concretes per arribar a un resultat concret. És a dir, el llenguatge natural cada cop és més directe en la producció. I tot això comença a generar doncs, aquest tipus de, no, d'incertesa, en realitat, de si l'art que estem fent s'acaba. Jo crec que sí. A veure, és que fan les imatges, si les fa com nosaltres, el sol la fa com nosaltres, si tot és com nosaltres, doncs, hem de començar a pensar en un altre producte cultural. No? Ja està, deixem de fer imatges, 2D, i música, com la fem de pop, i no sé, possiblement ens posa contra les cordes i ens dona una revolució cultural, com vam passar en altres èpoques. I crec que això és interessant. De fet, després de la xerrada, que era 2 hores de xerrar, perquè clar, quan en aquest workshop, en aquest article està reflexat, si fem servir eines generatives de text a imatge, d'imatge a imatge, d'àudio a imatge, bé, totes la transposició de dominis variables que puguin haver-hi,
M'interessa molt que els alumnes sàpiguen què és el que estan fent servir, quin és l'abast de la tecnologia, d'on venen les dades, d'on ve el còmput, d'on ve l'arquitectura dels algoritmes, tot això per mi és vital per entendre el que estan fent i perquè aquestes realment sortirà un model d'aquí un mes que farà el 3D amb una imatge i no amb tres. I hi haurà variants i millores, però la base crec que és important perquè genera una reflexió i permet parlar també d'ètica, crec, perquè si no, fins a on arriba el teu discurs i només es basa en la producció? Has de saber que al final aquestes arquitectures les dissenya un enginyer, que hi ha unes dades concretes, hi ha tot un procés al darrere amb unes etapes concretes i unes decisions molt ben pensades perquè això tingui la finalitat que tingui. I les dades, domenen les dades. Doncs el teu smartwatch, no?, mentre estàs dormint, hi ha molts feeds de dades que no són conscients i que estan alimentant tots aquests grans models que estem fent servir. I en aquest sentit, després avui de fer tota aquesta xerrada i tal, sí, està molt bé, però no has parlat de la petjada ecològica ni del gas ecològic que té això, ni de la part ètica. M'he quedat perquè normalment és la part que volen evitar, perquè al final ells volen agafar l'eina i començar a fer treball, però al final és la part que ells volien parlar. I m'he quedat com, ostres, doncs s'està canviant una miqueta aquest discurs, és a dir, està penetrant el discurs que l'ètica en aquest sentit és important. No sabia molt bé fins a on arribava l'ètica en aquest cas, perquè clar, en la part generativa, més enllà del discurs on venen les dades, els drets d'autor, sempre es col·lapsa ràpid en aquest sentit. No? Si hi ha més, evidentment hi ha més capes, però si parlem del tu a tu, arribarem a aquest punt, no? Drets d'autor i si això realment les imatges fake poden passar per imatges reals, la pornografia, com casos que hem vist fa un mes, casos molt concrets que estan, però que hi ha un diàleg més enllà d'això, vull dir. I bé, l'article aquest, metodològicament, va ser 8 hores, que es va proposar des de la pròpia escola, en un any, això, que els alumnes estan començant a fer servir eines com Photoshop i eines habituals, però que començaven a incorporar, ja feia anys, que la IA estava en els softwares com Photoshop i Adobe After Effects, el que passa que era molt transparent. Quan feies una selecció de fons, això és IA. De fet, hi havia un moment que es comunicava al núvol i després trigava una miqueta. Aquest reconeixement d'imatge, aquesta entesa de la imatge, això està basat en algoritmes de la IA. És a dir, que no és cap, hi ha coses que sí que són noves, però en el fons ja estaven operant fa temps. De fet, Adobe Sensei és una empresa que es va fundar fa com 3 o 4 anys, és a dir, que ja estava ja treballant. I van posar, bueno, doncs, context, a una mica d'ordre a tot això que està succeint, de models, un que d'una empresa X, d'una empresa que era open source, d'una empresa que venia de tal, i que moltes pàgines web per fer una història, una traducció de text a imatge, però jo vull estendre aquesta imatge i fer-la més gran, tinc que anar a una altra eina. Hi havia tot un, no, tot un conjunt d'eines disperses i van començar a posar-li nom, a veure les possibilitats i a integrar-les dins del procés creatiu, a veure fins on arribava, si això realment generava un debat de si la meva feina en 3 o 4 anys això desapareixeria completament. I totes aquestes preocupacions que en el seu moment, bueno, ja vam veure que es començaven a diluir perquè la part del criteri, la part de la visió, tot això, encara, bueno, pots automatitzar processos concrets dins de la producció artística, però la visió és teva i tampoc crec que interessi massa que l'artista desaparegui, no sé. Automatitzar un artista com a base és ridícul, perquè no, és algú que està a la cultura amb tu i ha de comunicar els valors i ha d'estar, no, de tu a tu. No m'interessa fer art automàtic, la veritat. M'interessa articular i automatitzar certs processos dins d'aquest procés, però no fer un Netflix per mi, que sí que molta gent voldrà connectar-se a Netflix i veure 1.000 capítols de Star Wars fet per tu, amb els teus personatges i amb el teu entorn, perquè la gent vol viure allà. Bueno, aquestes bombolles són les que també es posen en dubte i també discutim amb els alumnes i si ens interessa o no ens interessa, perquè al final estem vivint en un entorn d'autocorreccions, no? D'autocompletar. Si el GPS ens autocompleta el venir fins aquí, perquè, ostres, canuda, tal, porta'm. Si estem amb el WhatsApp i posem demà dinaré, em posa una P i em posa patates i dic patates.
Al final fem, per, no, per eficiència energètica, suposo, o per mandra, el que al final l'autocompletar ens fa. Si l'autocompletar d'imatge ens diu, jo poso un gat dins de casa meva a les 6 de la tarda, i aquest gat dins de casa meva ja està bé i no tinc cap criteri de que aquesta llum no és coherent amb la llum que hi ha a l'interior de la casa i tot ja va tirant, doncs bueno, entrarem en una dinàmica mandrosa artística que no sé si interessa o no, a mi no m'interessa en qualsevol lloc i és un tema que amb els alumnes ho discutim i ens engresquem molt. Coses que m'han agradat molt les vostres intervencions, tenia ganes de dir algunes coses. Mira, jo tinc la sort, he tingut molta sort perquè el meu mentor va ser en Miquel Barceló. En Miquel ens va deixar ara fa un parell d'anys, jo vaig, bueno, vaig ser alumne seu, vam ser molt amics, i ell em va donar l'oportunitat fa 20 anys, quan vaig començar a ser professor a temps complet a l'UPC, de fer assignatures que ell havia creat on parlem d'ètica a la informàtica. Després, clar, ara, darrerament, els darrers dos anys, tres anys, he començat a sentir ètica per tot arreu. I, clar, bueno, 20 anys que em parlo d'ètica i llavors un comença a veure coses. Per exemple, la forma en què treballen els treballadors de la Caixa ha canviat perquè tenim bases de dades i tenim programes fets amb informàtica dels anys 70. I els directius de la Caixa van transformar i van crear arquitectures de control i processos al voltant d'aquestes eines informàtiques per transformar la forma que treballem. I avui ens trobem com, per exemple, doncs, la feina dels treballadors de la Caixa és ensenyar a senyors grans i senyores grans a fer servir el caixer automàtic perquè no els volen atendre directament. Vale? Llavors, això no és una eina de les bases, no és una ètica de les bases de dades, és una ètica dels directius de la Caixa. Vale? Llavors, ara parlem de l'ètica de la IA. Dic, molt bé, doncs jo estic una miqueta, se'm posa tu que estàs molt al mig, dic, no, és una ètica de les persones. També dono l'assignatura d'història de la informàtica. I llavors, un dels pares de la IA, ara se m'ha anat el nom, després em tornarà, va dir que quan una cosa funciona ja no és IA, és una altra cosa, McCarthy. I va dir, quan algú funciona, i estem parlant molt d'IA, IA, llavors quan parlem d'IA comencem a pensar en Terminator o l'Scarlett Johansson a Her i coses que tenen agència. I no tenen agència, són eines que nosaltres construïm que ens permeten fer coses. La fotografia no va matar la pintura, I potser el vídeo, i el vídeo no va matar l'estrella de la ràdio. No va ser així, simplement que passa que el que sí que hi ha hagut és que, per exemple, les discogràfiques es van quedar tot el valor de la música i va fer que quatre cantants s'emportessin tots els diners. I en canvi, per exemple, internet i la web i YouTube ha democratitzat de nou i molts artistes no tenen que passar per guardians de la... Llavors no hem de pensar tant, ai, ara quan construïm i quan dissenyem certes eines hem de pensar en criteris de dir, no, com ho apliquem a la societat? L'ètica són processos de raonament on la societat hi posa valors i aquests valors on els integrem? En les nostres lleis i en el nostre codi moral. I hem d'establir una sèrie de codis morals. Per acabar, quan parlem... Llavors, per tant, no m'agrada... A mi, jo ja, quan dono formació a professors, que estan donant molta formació a professors, per exemple, amb aquest tipus d'eines, no m'agrada parlar d'IA, parlo o de models generatius, o parlo de transformadors, o parlo de generadors d'imatges, o parlo de transcriptors de text, i parlo d'aquest tipus d'eines per donar-los noms a les eines per treure'ls aquesta aura. Hi ha un generador de text, tu li demanes una cosa i et genera un text. I a partir d'aquí podem estudiar quines són les seves probabilitats. I quan parlem de generadors d'imatges, no tenim generadors d'imatges. Tenim regeneradors d'imatges. Tenim eines que a partir de tot el que els hem posat a dintre regeneren coses. I llavors, el que sí que haurem de pensar són noves coses que no s'han posat mai a dintre i ens podem treure la mandra. El problema és que aquestes eines generen certes abundàncies. I quan hi ha abundància d'una cosa, el valor canvia. Abans, fer una fotografia tenia moltíssim valor. Feien molt poques fotos, anaves de viatge i sabies que tenies dos carrets i tenies 60 fotografies. Avui en dia te'n vas de viatge i en fas 300. I el problema és triar-les. I precisament ara els smartphones ens donen una solució. Quina és? Tu tires les fotos, no et preocupes i de tant en tant et van apareixent fotografies en el mòbil i dius, mira que xules. I et tria les millors fotos, el punyetero.
I a més, toques la fotografia i t'ensenya un vídeo amb una recull de fotos d'aquell dia o d'aquell viatge. I dius, mira que bé, ja no tinc que fer jo aquesta feina. El valor canvia, el valor es mou. Llavors, evidentment, el valor l'haurem de trobar en altres coses. El Gillespie va dir que es quedin el blues, els negres, i ja farem una altra cosa. I van inventar el jazz. És a dir, ei, si aquest art ara ho fan les màquines, ja farem una altra cosa i trobarem el valor a una altra banda. El que passa quan estàs en un panell de luxe és que no saps si disfrutes més quan parla l'una o quan parla l'altra, no? Però o quan parles tu. Jo no puc estar, no puc estar més d'acord amb tot el que s'està dient en aquesta taula. I aquest, de fet, és una cosa que jo l'he dit moltes vegades, no? Si nosaltres ara, és cert que el desenvolupament i l'eclosió de la intel·ligència artificial, el salt de la intel·ligència artificial al sector productiu, ha generat una inquietud de tipus ètic molt grossa, perquè és cert que l'escala de l'impacte d'una IA està a un nivell disruptivament superior respecte a l'escala de l'impacte d'un sistema informàtic que no té intel·ligència artificial, no? Però jo estic completament d'acord amb tu en què, quan parlem d'ètica, de fet, els sistemes ètics es basen en aquests sistemes de valors i de contravalors, que a més són consensuats, la majoria dels quals no són ni tan sols normatius, no? Perquè en el moment en què tenim norma ja no tenim ètica, tenim norma i ja anem amb un altre tipus de procediment legislatiu i judicial i el que sigui, no? Però sí que és cert que quan parlem de l'ètica de la intel·ligència artificial, en realitat estem focalitzant en l'àmbit de la IA una quantitat de preocupacions ètiques que són com molt més transversals totes elles, no? I efectivament, tal com tu dius, no és l'eina, no? Jo sempre faig servir una imatge que m'agrada molt, que és, sempre tinc una transparència que és així com mig de còmic, que hi ha un ganivet, no? El ganivet ha estat una de les grans tecnologies que ha permès a la humanitat desenvolupar-nos com a civilització fins als moments de desenvolupament en què estem ara, no? I el ganivet, que ens ha permès alimentar-nos millor, desenvolupar doncs, la cultura dels xefs i totes aquestes coses, té uns riscos espantosos, val? Per tant, el problema no són les tecnologies. El problema és com els usuaris decidim col·locar les tecnologies i quins usos n'acabem fent, no? I per tant, de la mateixa manera que la humanitat va decidir no prescindir del ganivet, perquè els avantatges són molt més grans que els problemes i ja ens hem preocupat de posar normes i coses dient quins usos del ganivet no ens agraden i penalitzem i no sé què, no sé quantos, doncs jo crec que ara estem en un moment de desenvolupament de la intel·ligència artificial que està en aquest punt, no? O sigui que nosaltres hem d'avaluar riscos i hem d'avaluar avantatges i hem d'anar dibuixant aquest marc. I coincideixo amb tu en què el discurs ètic, ara l'estem focalitzant a la IA, però en realitat el que estem tenint és un debat ètic que és molt més general. I de fet, una part important dels problemes ètics que s'atribueixen a la IA no són de la IA, perquè els que són de dades no són de IA. Els que són d'escletxa digital són de les interfícies, i això és enginyeria del software, i no és de IA. Els que són de que s'ha fet una mala praxi amb la construcció del model de dades són d'estadística. O de privacitat. I no són de dades, no? Per tant, sí, però sí que el que sí que està passant és que la IA ha fet de catalitzador de tot això que estava flotant per l'aire, que només en parlava el Marc i quatre friquis com nosaltres, no? Perquè durant molts anys a tot arreu eren molt poquets els que ens preocupàvem d'aquests aspectes ètics d'aquestes tecnologies, però la IA ha tingut el poder de catalitzar el discurs. I aleshores està bé, jo crec, que al voltant d'aquesta eina tinguem totes aquestes discussions, perquè al final del que surti d'això s'acabarà emmarcant tota la tecnologia. De fet, la Comissió Europea no fa res, ha fet que la seva comissió d'ètica, en deien ètica de les ciències o no sé què més, ara se'n diu ètica de la tecnologia, i de la ciència i la tecnologia, i ha incorporat tot el debat de la intel·ligència artificial i de les tècniques informàtiques dintre d'aquest debat. Per més que digui una cosa sobre els ganivets, abans de que donem la paraula a l'Artur, mira, la baioneta s'inventa a principis del segle XIX.
les guerres napoleòniques, s'inventa la baioneta. Hi ha alguns tractats que diuen que la baioneta alguns dissenys de baioneta estaven pensats perquè quan es clavés causés gangrena. És a dir, és mala llet. Això no és el mateix que un ganivet del pa. És a dir, el ganivet passa per un procés d'enginyeria i l'enginyeria, al final, és una expressió de la intenció. Amb l'enginyeria hi ha una intenció determinada. Llavors, aquí és on hi ha una manca, és a dir, tot i que la tecnologia podríem considerar-la com neutra, el ganivet és neutre, la tecnologia no és neutra. No és el mateix un ganivet del pa, un ganivet de tallar sushi, que una baioneta. Clar, és una cosa incorporant l'ús. Però és que els enginyers incorporem els requisits i els embebim, els incrustem en el disseny de la tecnologia. Però, de nou, no és la tecnologia, és els enginyers que, basats en els requisits que ens han vingut dels que ens donen el finançament o dels que els hi vendrem el producte, ho incorporem en la tecnologia. Llavors, hi ha artefactes tecnològics que són essencialment malignes. No és el mateix una bomba atòmica que un reactor d'una central nuclear. Són dues coses completament diferents. La ciència al darrere és la mateixa, part tecnològica és la mateixa, però la intenció és totalment diferent. I és aquí on hem de posar l'ètica. I aquí al darrere encara hi ha un altre factor quan parlem d'informàtica i d'intel·ligència artificial, que és que hi ha una part important d'aquestes desviacions ètiques, si tu vols, que són no desitjades. Perquè tu dius, el disseny d'una baioneta, allà, no sé qui, es va posar allà un objectiu i fa una cosa que fes allò. Però quan tu fas una eina que avalua currículums per entrar a Amazon, tu no tens una intenció de discriminar les dones. Després et trobes que, com que l'has entrenat malament, allò funciona com un xurro i ho has de treure en 15 dies perquè no et prioritza cap dona. No? Però no era intencionat. Llavors, aquí sí que tenim un problema addicional. Jo crec que sí que segurament és propi de l'àmbit... Els biaixos ocults. TIC, no? És propi de l'àmbit TIC, que és que molts comportaments degenerats, diguem-ho així, o no ètics, són indesitjats, o sigui, no són voluntaris. Sí, però de vegades aquests biaixos ja no venen només en la part TIC, sinó que ens venen de la sociologia, de la psicologia o fins i tot de la lingüística, que acaben permeant aquí dintre. I evidentment, la història la tenim. I llavors és una feina, però no només TIC, sinó una feina social. Clar. Per exemple, actualment estem intentant redissenyar el nostre llenguatge. Clar. I fer un llenguatge més inclusiu i tenir en compte, a veure, acudits que s'explicaven. Sí, escolteu, busqueu a Maroteca l'1, 2, 3, algú recorda els acudits de l'Arevalo? L'Arevalo era un senyor que feia acudits d'homosexuals i gangosos i l'única gràcia que tenia és que l'Arevalo imitava un gangós o un homosexual. No hi havia cap altra gràcia. Avui això és impensable, hem canviat com a societat perquè hem canviat els vols i això no fa gràcia per si. Has de fer gràcia d'una altra manera. Clar. Hi ha un altre tema que ja ara et deixarem parlar. Sí. Sembla paraula. Hi ha un altre tema que és estic aprenent molt. I que té a veure amb el que tu esmentaves abans. O sigui, en realitat, la IA en el món creatiu tampoc és una cosa d'avui dia, no? O sigui, quants anys fa que tots els efectes especials del món del cinema es fan amb intel·ligència artificial, que no és generativa encara, no? Però que ja fa molt temps que no tenim especialistes tirant-se dalt a baix dels edificis amb les flames, amb no sé què, amb un escenari real. Vull dir que ja fa molts anys que fem servir intel·ligència artificial en el món de l'art i en el món creatiu i a les indústries culturals de moltes maneres. Per tant, això tampoc és una novetat, no? Sí que és cert que tenim unes eines que ens donen una potència que abans no teníem, no? Però ja veníem fent coses. De fet, ara que has dit això de les flames, la pel·lícula Elemental de Disney, pots fer les flames doncs, simulant les flames, igual que els líquids, no? Tens tota la física aquí al darrere i simules per les equacions de Navier-Stokes i tal, doncs, la dinàmica de fluids. O pots fer-les amb IA, que va ser el cas d'aquesta pel·lícula, i es veu que tota la part de flames tenen simuladors molt bons, els de Pixar, evidentment, però no aconseguien que la flama tingués el punt aquest real. I a mi, amb la meitat de procés i de feina, ho van aconseguir. És una producció bastant recent. Però bueno, són aquestes històries que hi ha coses que no calen que siguin simulades, sinó que en el fons aprenen a generar-se basat en dades reals, d'altres explosions o d'altres combustions. I és molt interessant això.
M'agradaria veure què us sembla, canviar una mica o donar-li una volta. Si ens centrem més en l'àmbit universitari, si anem ja concretament en el context universitari, per exemple, partint de l'experiència, Arturo, del CITEM, d'un workshop de fa aproximadament un any, que crec una mica va ser d'una primera introducció fins ara o en altres àmbits o en altres contextos, o sigui, quins canvis està comportant tot el que és les IA generatives en el marc universitari, en la docència, Carina, potser també en temes de recerca, en aquest context més precís, quin és el vostre punt de vista? Quin punt estem? Quins canvis està comportant? I com veieu un futur d'alguna manera més immediat? I també lligat amb això, la percepció que tenen els estudiants que els estem formant per activitats creatives. Es poden sentir amenaçats, no senten amenaçats, és un instrument, no és un instrument. Quina percepció teniu de l'impacte que pot tenir en el context universitari? Des de la meva perspectiva, i dono només dues classes, no conec tot l'ecosistema, estan molt tranquils. Sí, no, aquesta sensació d'alerta que potser jo tinc, ells, sí, està molt bé, és molt divertit, tal. Clar, jo els dono aquesta sensació que és copilot, no autopilot, no? És a dir, fem les coses, que sigui una proposta, que sigui tal, que anem canviant, no? Més per l'edició que no tant per la generació, una mica, no? Aquesta és la història. Però sí, de fet, l'any passat, en aquest workshop, vam intentar fer un còmic, i clar, el còmic era com 6 o 7 accions, i el problema d'aquella època, encara que hi havia solucions com el Dream Booth, hi havia solucions molt concretes per controlar, perquè una de les històries de la generació és controlar el que vols, aconseguir el que vols i donar-la consistent, doncs en aquella època hi havia solucions, però eren massa farragoses. I ara, avui, amb el nou model GPT-4 d'Ali 3, fas còmic de 6 accions amb un noi que entra al bosc, que fa la primera vinyeta fatal, la segona tal, quatre tal, i una consistència és la mateixa persona, el mateix fons, és increïble aquest punt. I, clar, és que estem en un punt que pots referenciar el que has fet, pots repetir-lo en el temps, pots manipular-lo, pots donar poses corporals, pots fer moltes històries que feia un any no podies fer. I, clar, no sé jo, en un any, en realitat, si els processos que estem donant a la universitat, clar, la universitat, una part és la part més tècnica, més d'eina, que tampoc és el perfil, perquè això és més possiblement d'un altre tipus de formació, es donen més formació més a nivell de narrativa, a nivell més de... Hi ha una formació molt més cognitiva, diguéssim, que no per la part més tècnica de producció en final, no? I una part més crítica, tot això, la universitat encara té que dir coses, no? No és només produir. Però sí que no... Abans, fa un any, per exemple, era més complicat. Ara hi ha models que en ordinadors amb una gràfica de gamer van molt bé directament. O sigui, no, ja fa un any ja n'hi havia, però ara mateix qualsevol dels que tenim als seminaris ja n'han provat a casa seva. S'han baixat a l'automàtic o qualsevol solució ells mateixos amb un tutorial de YouTube i ja fan servir aquests models per fer imatges amb text i van aprovant. Vull dir, hi ha que... Això és com tot, no? Hi ha les que des de casa ho fan, però des de la universitat sí que és veritat que, clar, encara que la tecnologia tingui un ritme concret, els canvis, no tot el que és canviar tota la guia docent d'una assignatura, tots els canvis que siguin acords amb el dia a dia, doncs no sé si està del tot alineat en molts sentits. Però, la idea és que els professors es posin en context i que animin els alumnes tota l'estona que estiguin allà, que no es perdin en aquesta avalanxa d'eines que estan sortint. Però crec que tampoc és no és per estar molt alarmat, crec jo, des d'aquest punt de vista. És més... Bueno, jo penso que sí que aquest tipus d'eines entren en el context educatiu aportant una quantitat de possibilitats de fer transformació del procés educatiu des de primària fins a doctorat, si voleu, no?
que és espectacular. O sigui, nosaltres... hi ha tot una component d'educació personalitzada, per exemple, no? Quan estem parlant de nens petits, que un doncs, potser té menys capacitat visual o té menys no sé què, no? Tu pots crear tota una sèrie de simuladors en via generativa, que, i, bueno, i en via no generativa, però vull dir que l'aparició de tota aquesta artilleria de recursos han de permetre d'alguna manera que el procés d'aprenentatge i el procés docent de des de primària fins als nivells més elevats de la formació agafi un altre caire. No? Llavors, quan estem parlant de nens, segurament la IA pot jugar un paper molt gran en donar recursos addicionals a aquells nens que s'encallen o que no sé què, no? I que abans els havia d'enviar a conferència amb un senyor que quan sortien de col·le se'ls emportava dues hores a casa seva, no? I ara segurament hi ha tota una sèrie de recursos d'intel·ligència artificial on el nen, doncs, igual en forma de Serious Game, pot jugar i pot anar treballant l'aprenentatge a partir de les seves capacitats. No? Vull dir, això és una cosa que jo la vaig descobrir molt tard en el meu procés professional, però una vegada en un taller justament d'una cosa d'aquestes, d'un campus Erasmus, un projecte d'aquests Erasmus Plus, ens parlaven, no?, de que hi ha nens de naturalesa auditiva, visual i no sé què, no sé quantos, i que resulta que segons com li presentes la informació a aquests nens, aprenen millor o pitjor. Per tant, allò de café para todos en una classe hi ha un profe que cuenta lo mismo para todo el mundo, pues com que no acaba d'anar bé per tothom. No? Llavors, de vegades, l'atenció en aquesta diversitat d'estructures mentals, en aquesta diversitat intrínseca de les persones, amb eines d'IA la pots acollir d'una forma molt potent, i jo crec que aquí estem a les beceroles, o sigui, aquí encara no ens hi hem posat de forma intensiva, i penso que és un camp que s'obre per recórrer i on totes aquestes IAs més creatives també han de jugar un paper important, no? Això per una banda. I després, per l'altra banda, jo crec que ha fet molta por, ara hi ha tot aquest discurs, no? Igual que hi ha escoles que encara tenen el discurs hem de prohibir els mòbils o no, a la classe i tal i qual, i aquestes que volen prohibir mòbils, evidentment també volen prohibir el ChatGPT, no? Però al final, jo me'n recordo quan sortien les calculadores científiques, no? Que era el mateix debat, o sigui, podem deixar que els nens tal, no sé què, no sé quantos. Algú de vosaltres, després de sortir de la seva educació formativa, ha fet mai a la seva vida, mai més, una arrel quadrada? No. No hem fet mai cap, no? Vivim igual de bé sense fer arrels quadrades? No? És que, bueno, o sigui, això, l'avenç tecnològic jo crec que ens ha de permetre revisar quines coses abans eren imprescindibles i ara, com que ja tenim tecnologia que ens ho fa, doncs potser no són imprescindibles i podem dedicar les hores a aprendre altres coses que sí que són imprescindibles i que abans no ho eren, com per exemple necessitem tornar a tota aquesta formació en valors i aquesta formació ètica i als codis deontològics i a la consciència professional que en les últimes reformes educatives s'han anat buidant tots aquests continguts com si la gent ja els aprengués mentre va per l'autobús d'un lloc a l'altre, no? I que al final són els que forgen una societat civilitzada, com si diguéssim, no? Llavors, el fet de tenir unes eines tecnològiques que superen determinades coses que són automatitzables, clar, jo també me'n recordo, quan ens deien no, és que fer arrels quadrades és molt important perquè les connexions neuronals, que no sé, o sigui, jo crec que avui dia ningú fa arrels quadrades a mà i com a espècie no hem involucionat mentalment, com si diguéssim. No? Per tant, jo em plantejo coses que van fins i tot més enllà, i ara diré un disbarat i la Carme es posarà les mans al cap, però d'aquí molt poc no necessitarem escriure així en boli. No? Llavors, quan aquests mestres que diuen oh, és que mentre escrius desenvolupes, no sé què, no sé, bueno, doncs igual ho desenvoluparem dibuixant o ho desenvoluparem fent una altra cosa que atacarà la mateixa àrea del cervell i que ens anirà bé, però potser no necessitarem escriure i potser necessitarem mecanografiar molt bé, que encara hi ha molts nens que després tenen lesions perquè ningú els ensenya això. O gens, exacte. Per tant, exacte. Ara s'obren totes unes interfícies noves, no? Que si tu li pots parlar a la màquina i ella ja t'entén, doncs igual no et cal ni picar tecles. No? Per tant, tot això marca una manera de relacionar-se amb aquestes tecnologies molt diferent
I el debat que hi ha ara, que no és el que hi haurà d'aquí un temps, però és el que hi està ben ara, és, clar, perquè ho hem de prohibir, perquè jo encarrego un treball, no? I la nena s'ocupia tot li diu al ChatGPT que li faci l'informe, bueno, pues beata lei, no? Si ella s'ha pogut posar la pregunta concreta, pensar com ha d'articular allò, perquè allà surt un informe que està ben fet, doncs a lo millor tu no l'has d'avaluar per l'informe, potser l'has d'avaluar pel que et sap explicar de l'informe i potser el que hem de fer és superar tota aquesta manera antiga d'avaluar els processos d'aprenentatge que es basa en els exàmens, que són una eina que en el seu moment van jugar un paper molt rellevant, no? Perquè no hi havia alternatives, però ara potser ens podem començar a plantejar tornar una mica en aquells foros més de caire aristotèlic, no? O sigui, de sentar la gent i dir, bueno, tu m'has entregat això, no? Ara discutim sobre això i jo, amb el que tu m'expliquis, ja entendré si has entès el que has escrit o t'has limitat a fer cut and paste d'una cosa que t'ha donat una altra, no? I per tant, al final, jo crec que tot això ha de generar una revolució en l'àmbit educatiu que reformi com ensenyem, però també com avaluem i com mesurem, perquè al final l'avaluació no és res més que la mesura del grau d'aprenentatge que han assolit els nostres estudiants. No? Per tant, nosaltres el focus no l'hem de posar en la forma de l'avaluació, l'hem de posar en la finalitat, que és mesurar si aquella persona ha entès el temari de l'assignatura o ha entès el que ha de fer amb aquelles eines i ho sap fer de forma solvent, ètica, responsable, bli, bla, bla, bla. No? I per tant, jo sí que penso que això hauria de generar tot un debat al voltant de com canviem la forma, ja no només com ensenyem, sinó com canviem la forma, com avaluem, no? També, jo penso. Bueno, hi ha escoles que estan tornant, el llapis i el paper. No? Mireu, els discursos, potser els millors discursos de la història que estan conservats probablement són els de Cícero. Cícero dictava els seus discursos en el seu esclau, que per cert el seu esclau va inventar la cal·ligrafia per poder agafar els discursos que tant de pressa li dictava el seu senyor. Els monjos benedictins diu que prohibien l'accés a l'escriptòrium quan detectaven que un monjo que estava a l'escriptòrium llegia sense vocalitzar. Mira, això que fem nosaltres, que agafem el llibre, mires i veus coses i agafes informació directament des dels ulls cap al teu cervell sense passar per la teva boca, no. Els monjos havien de subvocalitzar i si el monjo que està per allà controlant veia que algun d'aquests jovenets començava a llegir sense d'allò, tu estaràs un parell de mesos treballant a l'hort, perquè aquí subvocalitzem. Tenien por d'aquest tipus. És a dir, les persones ens adaptem a les tecnologies, a les coses que tenim, i hem de viure-ho. Llavors, aquest any jo he donat classe aproximadament a uns 700 professors. He fet cursos, molts online, alguns presencials, aproximadament 700 professors. El mes de febrer, principis de febrer, vam posar un missatge, vam enviar un mailing a l'ICDES, hem ofert un curs sobre intel·ligència artificial generativa. Al cap de 30 minuts em va trucar la Maria José Delgado de l'ICE, em diu, Marc, havíem ofert 30 places, en tenim 350 en cua. Vam aconseguir acollir-ne 200, després en vam fer més, després vam fer-ne per al PAS, després em van trucar a la Universitat de Salamanca, de la Universitat Complutense, de la Politécnica de Madrid, Alacant, Girona, la UGI, Planeta, tothom em demana que els hi faci formació. Aquest estil, amb el qual he pogut interactuar amb molts professors, sobretot el primer és por, espant, pànic. Por, espant, pànic. Després és curiositat, il·lusió, manca de coneixement, alguns és, ui, no resol els problemes de la meva assignatura, no cal que em preocupi. Llavors, normalment jo deia, quin és el problema que no et resol? No, segur, deixa'm a mi, mitja horeta, jo, ara ja t'ho sap fer, només li has de saber fer, si el teu estudiant és prou eixerit, ho sabrà fer. Llavors la pregunta és, primer de tot, si estem, no és el mateix parlar d'educació primària, per exemple, la calculadora és un exemple fantàstic, com a societat, el sistema educatiu decideix que a partir de cinquè de bàsica es comença a introduir la calculadora.
El meu fill de segon d'ESO, la setmana que ve, té un examen de matemàtiques, i el professor els ha dit, tindreu dos enunciats, un amb calculadora, un sense calculadora. Sa mare ja li ha dit, agafa sense calculadora, perquè segurament et convé. Perquè l'important d'aquest examen no és el càlcul, sinó que és saber plantejar els problemes correctament. Llavors, ho hem decidit, hem resolt el problema. També hi ha fotografies de professors manifestant-se a la plaça aquella, a la plaça aquella de Nova York, aquella plaça on va tothom, contra el Rockefeller Square, contra les calculadores. Prohibiu les calculadores a l'escola. Els professors de matemàtiques als anys 70 prohibien. La prohibició sempre hi és. Llavors, al final és dir, escolta, un estudiant quan vagi a treballar tindrà calculadora, un estudiant quan vagi a treballar tindrà processador de text, un estudiant quan vagi a treballar tindrà eines d'IA generatives i, per tant, formarà part de la seva feina. El que no vol dir, que al final, una mica, l'art, per exemple, té dos components. El saber què vols i com ho vols fer. I llavors la tecnologia fa que cada vegada sigui més fàcil o que canviïn les maneres d'aconseguir el que vols fer. Però la necessitat de tindre el criteri saber el que vols fer segueix sent important. I tindre el criteri i tindre el coneixement per saber el que vols fer no és una habilitat innata, és una cosa que s'aconsegueix a través de l'estudi, a través de l'esforç, a través de la prova, a través de l'error, a través d'exposar-te a moltes coses. És el que em preocupa a mi com a educador, és dir, a veure, primer de tot, l'eina no m'ha d'eliminar l'esforç. Un estudiant per aprendre necessita esforçar-se. Per tant, si jo sé que té l'eina, li tinc que donar una cosa que l'eina no suposi que ell deixi d'haver-se d'esforçar. Potser li demanar coses diferents, li demanar d'una manera diferent. Alguns professors, per exemple, han dit tenim aquest problema, ChatGPT diu això, què et sembla a tu? Apa, maco, ara tens un problema. Llavors, a cadascuna de les assignatures, a cadascuna de les disciplines, ens hem de preguntar, primer de tot, és quines són les implicacions per al temari de la meva assignatura de l'existència d'això? Això és rellevant? Perquè si estic ensenyant el com, potser el com ha canviat i he d'explicar un com diferent, però si estic explicant el què, me n'he d'assegurar que aquests coms nous no evitin aprendre el què. I això implica una reflexió. L'altra part és el que deia la Carina, que és amb el que estic treballant jo ara fent recerca i desenvolupament, i és dir, a veure, no tant els estils d'aprenentatge, que diguéssim els pedagogs encara no s'han posat d'acord en com de fort és això. De fet, el que estem segurs és que l'important és exposar moltes maneres d'aprendre i variar, que no tot sigui la mateixa forma d'aprenentatge. Però l'important és dir, a veure, com podem... La primera acadèmia, a la Carme li vaig enviar una fotografia que vaig fer amb el Dalí agafant un quadre renaixentisme a l'escola d'Atenes i vaig substituir Aristòtil per un robot. Vaig substituir i tenim l'escola d'Atenes. A mi m'encanta l'art renaixentista, qualsevol cosa feta per una tortuga ninja, doncs m'encanta, o algú amb el nom de tortuga ninja m'encanta, i doncs, bueno, és, el que aquell art té una cosa especial. Doncs bé, molt bé, saber-ho fer no és el mateix que tindre el criteri, que saber què s'ha de fer i per què una cosa té valor o no. Llavors, el que sí que podem fer és, la primera, que torno a l'acadèmia que m'havia perdut, per què parlo de l'acadèmia? La primera escola de la història que es recorda és l'acadèmia. I a l'acadèmia com ensenyaven? Amb passejos peripatètics. Aristòtil passejant, fent passejos peripatètics amb Alexandre. No li va anar malament el currículum, no? El nen en va aprendre. Però què passa? Que tenim el que es diu la personalització. Aristòtil preguntava, Alexandre contestava, Aristòtil tornava a preguntar, i tornava a preguntar, i tornava a preguntar. No li explicava coses, li feia preguntes. I li feia les preguntes que necessitava. Això no hem pogut fer des de l'acadèmia. Per què? Doncs perquè hem volgut aquesta cosa fantàstica que es diu l'ensenyament universal i que tothom tingui una educació i no tenim professors que puguin anar fent passeig peripatètics amb els seus estudiants. Però potser amb aquestes tecnologies tenim formes de veure com estan aprenent els estudiants, de veure quan s'equivoquen en un problema, en comptes de dir, et poso menys notes, dir, no, a veure, aquest problema m'està donant informació sobre quin és el teu nivell de comprensió d'aquesta disciplina i potser el proper problema que has de fer és aquest i potser t'hauries de mirar aquest altre text o potser tens habilitat amb aquestes coses i hauries d'anar més endavant. Aquesta personalització fins ara no es pot fer perquè és que no tenim els medis
però potser podem començar a posar en mans dels professors que ho vulguin fer servir aquestes eines per ensenyar millor els nostres estudiants. Bé, moltes gràcies. Diria que estem bastant fora de temps, però és que ens podríem passar hores escoltant-vos a vosaltres parlant sobre aquest tema. I parlant, no sobre aquest tema, sobre aquests temes, perquè al final no parlem d'un tema. Parlem de molts temes que es mouen al voltant d'un concepte que és la intel·ligència artificial. Jo crec que malauradament ho haurem de deixar aquí. No sé tan sols si hi ha temps per alguna pregunta del públic. Sí? Sobre l'estany de l'Ateneu. Però m'agradaria que vosaltres expliquéssiu, perquè jo crec que la gent que està a la sala, això que heu dit vosaltres tan d'ali, no tenen ni idea del programa que és. Jo sí, per què? Perquè una pregunta que es volia fer és si una persona com jo interessada en això s'ha de subscriure a la versió de pagament del ChatGPT. Si recomaneu que ho provem o no ho provem. És una cosa, diguem-ne, pràctica, però l'altre, com és creativitat digital, jo sí que m'agradaria que sobre el programa aquest gràfic estengués una mica, perquè jo crec que la gent de la sala li interessaria. No saben, jo crec que la majoria de gent no sap el que és aquest programa. Val. Sí, doncs agafo el torn. Com deia el company, la IA són, reduint-lo, és un model de la realitat. Al final és un model condensat que fa molt bé una tasca, és un algoritme optimitzat per fer una tasca molt ben feta. En aquest cas, un algoritme generatiu, una IA generativa, el que fa molt bé és generar imatges. Com ho fa? Doncs ha après, a partir de bilions d'imatges, a condensar i a ordenar les diferents parts d'una base de dades d'imatges per localitzar on són, què és un gat, què és un got, què és un gos, què és un cotxe, què és un edifici. I amb aquesta informació de com es construeixen les imatges, amb una guia que és el text, pots accedir a aquest mapa, no?, de components d'imatges i anar configurant, doncs, la teva imatge. Si poses un gat ballant, doncs anirà a aquest mapa de... I és com el món de les idees platònic, no?, aquest map aquest component d'imatges, i dirà, vale, un gat és així, balleix així, doncs faig una composició i tu codifica en una imatge, al final. És un programa que genera, mitjançant, en aquest cas, Dalí, amb una entrada de text o una entrada d'imatge. És a dir, també entén que si li fiques una imatge, aquesta imatge guia el procés generatiu per arribar a una altra imatge. Si és un text, no, guiarà el procés generatiu mitjançant el text. Al final tenim un univers de possibilitats generatives i necessitem entrades de guies, volants, que guien aquest procés generatiu, que pot ser el text, que pot ser una imatge, que pot ser un àudio, que pot ser una pose corporal, que pot ser qualsevol entrada de dades. Però el cervell generatiu és aquest programet, aquest Dalí, que està en un servidor de Califòrnia, que accedim des de casa nostra, i si és un altre model, que no és Dalí, que és un altre model, doncs, open source, de lliure accés, doncs el podem baixar al nostre ordinador i fer-lo servir des d'allà, per exemple. Però és això, és un programet, és un model de generació. Sí. Ha quedat clar, més o menys? Hi ha una senyora que vol... No, quedava pendent allò, si recomanava el pagament o no del ChatGPT. Depèn. Jo, per exemple, per mi el ChatGPT de vegades el faig servir per coses que no l'hauria de fer servir, simplement per experimentació. Forma part, diguéssim, com una activitat que faig. Però per mi és com un becari. I em costa, i de vegades en 10 minuts em fa més que un becari en un dia i li pago el que li pagaria un becari tot un mes, tota una hora. Amb la qual cosa, és dir... Amb el preu de dues hores de becari tinc la feina, tinc moltíssima feina, és com si tingués un exèrcit de becaris i a més molt bo, amb el qual em simplifica molt la feina. Hi ha una altra cosa que també s'ha de tenir en compte, és que de vegades trobo que tinc que plegar, tinc que parar a treballar, perquè sóc tan productiu
tinc una idea, automàticament aquesta idea s'ha desenvolupat, i ara aquesta, pam, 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 i portes 3 hores i, ens, i dius, ei, he de parar perquè tinc el cap com un timbal. Però a vegades quan fem altres feines, vas més a poc i tens més pauses, treballes els mateixos, és a dir, potser ara treballo doncs, 5 vegades més de pressa, però no puc fer tirades tan grosses per dir, no, no, a aquest ritme no puc treballar tanta estona, potser tinc que fer una activitat diferent, i, o llegir o fer una altra cosa, perquè no... No sé si t'has trobat tu. Sí, sí, clar. Són eines que el que fan és que et fan una feina cognitiva o intel·lectual a una velocitat absolutament supersònica, no? I per tant evolucionen el teu procés mental a un ritme que està, jo crec, bastant per sobre del que el propi pensament humà és capaç de seguir. Llavors, ho hem de poder pair. Has de tenir aquesta capacitat de digestió, no? De dir, bueno, ara vull arribar fins aquí, ara digereixo, i pots digerir descansant o mirant la tele o fent una altra cosa, i quan allò ja ho has col·locat, tornes, no? De fet, això també forma part d'unes característiques intrínseques del procés d'aprenentatge o del procés d'intel·lectualització de la persona, no? O sigui, jo me'n recordo haver tingut discussions importants quan fèiem els plans d'estudis nous, que passàvem d'assignatures anuals a assignatures quatrimestrals, que en algun moment algú em deia, clar, jo explico anàlisi de dades avançat i explico coses de sistemes cognitius, no? I algú em deia, bueno, doncs és que és el mateix, una assignatura de 2 hores a la setmana, 9 mesos, que de 4 hores a la setmana, 4 mesos i mig. I jo deia, no, perquè jo de vegades necessito tota una setmana entre una cosa molt difícil que estic explicant a casa, a classe, i que muntaré un altre concepte més difícil encara que muntarà sobre aquest, jo necessito que passi una setmana perquè els meus estudiants col·loquin allò que els acabo d'explicar, ho digereixin i puguin entendre el següent pas. Perquè si tu fas tots aquests passos seguits sense temps de digestió intel·lectual pel mig, doncs col·lapses. Sí, estic d'acord. Aquí? Sí, primer de tot agrair l'oportunitat que ens ha facilitat la Carme de poder tenir aquests debats aquí i aprofitar tot el coneixement que ens oferiu, i el Jordi Carrasco, que també va facilitar aquesta aliança, diguem. Escoltar-nos també, em venia al cap que aquestes converses, els que ja tenim una edat, ens recordaven quan parlàvem de l'hipertext, no? Com va aparèixer l'hipertext, de cop ens va desmuntar la manera de llegir que teníem, no? I vam acabar, vam dir que tenies que frenar perquè no sabies com començaves però no com acabaves, no? I llavors m'ha recordat molt el que dèieu ara aquí, no? També preguntar, clar, és difícil preguntar-vos-ho vosaltres, no? Però no estarem també davant d'un fenomen d'aquests que de cop sembla que tot estigui al voltant d'ells i després va així i fa un... No. Pues suposo no. Que ja per... fa un any i mig, i amb la Carina coincidíem, a diferents actes i congressos, que es parlava del metavers, eh? Només es parlava del metavers i del metavers i del metavers. Un any i mig, no fa més, eh? Ningú parla del metavers. La Carina comentava fa poc que una mica la intel·ligència artificial s'han aprofitat de tots aquests exercicis que van fer amb el metavers, no? I bueno, ens dèiem fins i tot que si eren els canalons del metavers, no? La intel·ligència artificial, no? De l'esforç que s'havia fet. Llavors, no és un hype i ho he estudiat i t'ho puc explicar. Fa un any tothom parlava del metavers i tothom parlava del cripto, per exemple, però al final tu deies, tu has estat al metavers avui o has estat... Ningú havia estat. Tothom parlava, hi havia alguna demo i tothom en parlava. En canvi, aquest dilluns els de la gent d'OpenAI deia que tenien 100 milions d'usuaris setmanals. És a dir, hi ha 100 milions de persones que només amb una de les IAs que hi ha, que n'hi ha moltes, entraven com a mínim una vegada a la setmana. I, per exemple, el meu usuari el fem servir 4, eh? Perquè som tota la família que el fem servir. Amb la qual cosa, és a dir, hi ha una corba que es diu la corba del hype de Gartner, eh? I que diu, bueno, hi ha aquest hype que se'n parla molt, però que no, només han entrat 4 gats. Però precisament ha passat aquest factor disruptiu on ha entrat tothom i ara ja no és un hype, ara simplement és que tothom ho està fotent servir. Llavors, això no se'n va. El metavers potser d'aquí un any i mig el tenim aquí,
És el meu càlcul. Però fa un any i mig se'n parlava, però no es feia Metaverse, ningú hi anava. En canvi, tothom sí que hi entra. Bueno, jo crec que aquí al final, quan apareixen aquestes disrupcions, i segurament OpenAI ni ells s'esperaven tenir aquesta explosió tan exagerada, però jo crec que al final, quan apareixen, al final les companyies fan propostes, no? I si aquestes propostes floreixen o no floreixen, d'alguna manera depèn del que fa la societat civil. O sigui, tu treus un iogurt que és no sé què, molt complicat, la gent el compra, treus el bífidus, la gent el compra, doncs tens un producte que es fa un èxit i tothom ara té bífidus, no? Treus el iogurt de no sé què, del kèfir, de no sé què, la gent el compra, doncs allò dura uns mesos, fas 40 ofertes que no funcionen i deixa d'existir. Llavors, el Metavers ha estat una proposta que en realitat ens està fent una proposta que impacta tant en la forma com nosaltres hem de viure, que nosaltres com a societat hem decidit que no hi volem muntar sobre aquesta història. No? Però clar, això és una eina que no et canvia la forma de viure, o sigui, t'aporta tota una sèrie d'informació que et permet viure millor, més de pressa, o tenir la informació més ràpid, o no sé què, i et suma. No? Llavors aquí és més fàcil que quan et fan una proposta que només et suma, no? I que no et requereix un esforç de renunciar a coses, com si diguéssim, doncs, bueno, que l'agent s'hi apunti i que d'alguna manera es faci tan popular com perquè ja s'instal·li com un estàndard social. No? Però jo crec que quan apareixen aquestes eines hi ha un punt molt important que descansa en com ho acull la societat civil. Llavors, i en general, com que l'espècie humana és mandrosa per naturalesa, que tu ho deies abans, tu aculls coses que et costen poc i et generen molt rèdit. Això és el que aculls. Llavors, l'esforç d'anar-se'n a viure al metavers no és fàcil, o sigui, perquè una persona compri amb criptomoneda, vagi a fer el no sé què allí, no? es connecti, tingui tota la configuració. Això no és una cosa fàcil, això t'han d'explicar que et generarà molts beneficis, perquè si no tu de per si no ho faràs, i a més val peles i no sé què, doncs no. Però és que això t'ho han fotut allí al mòbil, no? I escrius coses i ai, mira que bé. Costa poc, no? També és veritat que hi ha un disseny de gamificació molt acurat per generar aquest efecte. Val? Vull dir que bueno, això sí que és cert que quan tu fas propostes, si et penses bé com s'implantaran i treballes bé aquests canals de com ho acollirà la gent, doncs és més fàcil que la gent ho aculli bé que si no t'ho has pensat tant. No? Però al final la societat té una paraula poderosa sobre el que prospera i el que no prospera. Això és... Són faves comptades, eh? O sigui, tu proposes un producte i la gent no el fa servir. I dura res. I després, us llanço un repte, ja aprofitant aquesta aliança. Aquí a l'Ateneu tenim 13 seccions temàtiques especialitzades en diferents àmbits, molts dels que heu estat parlant. Tenim una escola d'escriptura considerada les més importants del món, tenim més de 30 tertúlies. Quin paper podríem fer des de l'Ateneu per provar, de la mateixa manera que tu comentaves, no? Que vas provant coses i vas generant altres coses a partir del que fas, des d'un espai com aquest, que ens focalitzem molt en la part cultural, científica, què podem aportar o com podem aprofitar una eina com la que heu estat comentant? No? Jo faria un concurs literari i que guanyi una IA i no ho sabeu vosaltres que ha guanyat una IA. Que participi una IA de manera anònima i que pugueu contrastar realment si el resultat és comparable o no. No, a veure, des de la part de l'escriptura, doncs, jo no sóc un expert en aquest gènere, en fer narracions amb ChatGPT, perquè hi ha molta gent que sí que això ho té com molt estandarditzat. Però sí, s'hauria d'estudiar què es fa dins de l'escola d'escriptura, no? Se'n diu. Doncs, quin és l'enfoc, si es pot fer un workshop directament, si, clar, no veig un taller d'un trimestre per fer un taller d'escriptura mia, però si trobar o fer comparatives de fer una aproximació d'aquesta manera i fer-la amb la IA, quins són els resultats, contrastar-lo, fer debats a classe,
Això sí, més que fer producció directa, doncs veure les limitacions i els usos. I sobretot el que trobo molt interessant és que, i també és el que fem amb els alumnes, és que entrenar els models amb el teu estil, és a dir, que aprengui de les teves escriptures en aquest cas, o de les teves imatges, o de les teves tasques, perquè sigui un bon, al final un bon agent recomanador, no? D'alguna manera. Doncs un assistent d'escriptura que aprèn dels teus textos, jo crec que es podria fer un entrenament amb les teves produccions i veure si funciona o no funciona. I en poesia funciona, el ChatGPT en poesia funciona, és que la poesia té una part algorítmica, no? de base, en aquest cas. Però sí, seria interessant veure i canviar de domini, no? De text a imatge, d'imatge a text, no? Fer aquesta mena de multimodalitats entre les arts, també. Tot això ara es pot fer d'una manera molt senzilla i molt fàcil. I veure i debatir, sobretot amb això, perquè, de fet, aquest matí una de les preguntes era i quin mèrit té fer aquest art? No? Quin és el mèrit? I vaig parlar justament del Kirk Bedell, que va fer la portada del Nevermind al 91, que anava allà, feia una foto, no? Posava amb el negatiu, rotulava allà, aquí vull el bitllet de dòlar, tal, no sé què, portava al laboratori, tres dies després tenia resultat, ostres, no, aquí no, fem així, tal. Després va arribar a Photoshop i tenies capes i mitjançant assaig i error anaves posant el bitllet aquí, tal, no? I no té menys mèrit fer-lo així, és una agilitat de feina, doncs, que porta un resultat que al final és el que diem, el resultat i la validació teva com a artista és la que val al final, perquè la màquina no té capacitat de validació del producte final. No? És... Clar, jo, de fet, nosaltres en el programa UPC Arts ja s'ha experimentat una mica amb això, no? Nosaltres amb la Carme Fenoll l'any passat ja vam tenir un taller d'escriptura assistida per intel·ligència artificial, que va ser una primera experiència, i jo crec que segurament aquesta experiència de l'UPC pot servir per dissenyar una edició del taller d'escriptura on la IA jugui un paper, no? Però jo, per exemple, no sé vosaltres si només teniu tallers d'escriptura literària, però jo també veuria doncs, tallers de composició musical assistits per IA, que aquesta ja fa molts anys, que, o sigui, les bandes sonores de les pel·lis, no sé quants anys, crec que fa més anys que els efectes especials que utilitzen eines d'intel·ligència artificial. No? I per tant, bueno, jo penso que això és una cosa interessant i que també es podria treballar aquest taller de pintura assistida per IA, per què no? No? O sigui, per què no tu, com a artista, que tens una idea al cap, utilitzes una IA per anar donant forma a la teva obra i quan la tens la pintes, per exemple, no? O et fas una base sobre la que després tu pintes, o et pintes un esquema sobre el que després tu fas més coses manualment, per exemple. Vull dir que jo crec que això té possibilitats infinites. Sí, sí, no, no, jo penso que... I després a mi... hi ha tota una sèrie de coses que les persones en general necessitem gairebé sempre, no? Que és, per exemple, traduir textos, potser subtitular vídeos, aprendre a retallar vídeos i coses per fer els teus muntatges, no? Que segurament aquestes eines d'IA t'ajuden a fer-ho molt millor del que podem fer amb les eines clàssiques i potser aquest és un tipus d'activitat, no? Així com abans la gent s'entretenia els diumenges a fer àlbums de fotos, ara ja no ho fem això. I en canvi, manegant aquest tipus d'eines, doncs se t'obre tot un ventall de poder tornar a reconstruir les històries familiars amb uns altres suports, no? Que juga un altre paper i que, bueno, que també aquí la IA també aporta possibilitats. No? Bueno. Inspirada estic, ja ho veieu. Sí, comencem ja. Jo, em sap greu, però em sembla que ho haurem de deixar aquí. Ah, ja... És que volia fer una intervenció amb aquesta veu que tinc, però m'ha donat temps de poder classificar el que vull dir perquè és molt breu, però no puc anar-me d'aquí sense dir-ho. Jo corregeixo molts textos entre els alumnes que tinc, bueno, la formació meva de lingüista, de periodista, vull dir, al llarg de la meva vida el que faig és això, vist d'això i a més és una passió. Vull fer simplement una... El que vull dir al començament és una incògnita per mi, vull titulat, etiquetat així, perquè estic veient entre els joves, jo tinc, bueno, la franja dels batxillerats i també
els que entren, els que fan la selectivitat, les proves de selectivitat, doncs soc una de les correctores de cada any, no? Doncs el que veig, el que he pogut veure amb l'evolució i que em fa pensar, no diré por, però sí que fa pensar, és que la societat és més mandrosa. Això és un fet constatable. No parlo per mi, parlo pels que tinc a la classe de 18 anys, que vull dir que són. Pots anar a buscar aquest paper? Home, però ara, dic, sí, home, ara, perquè és quan falta un paper. Vull dir, d'aquestes coses quotidianes. Això és un fet. I volia simplement li posar l'etiqueta d'incògnita, perquè no m'agrada molt això d'ensurt, no? Això que deia també la Carina, no? D'espantar-nos per no res. Després, una cosa molt breu també, una constatació, i és que amb tantes eines com ara hi ha, però hi havia molt abans els diaris, amb molts he treballat directament, els altres a través d'agències d'informació, cada vegada hi ha més errades ortogràfiques de tot tipus, és a dir, no solament una B per una B baixa, que això seria potser el de menys, sinó errors de sintaxi importants, vull dir, de interferències lingüístiques, no?, que diem els filòlegs. Això, dic, home, en tanta cosa com hi ha, des dels primers correctors, que era tan fàcil dir-li a l'alumne, passa el corrector, no?, el text corrector, fins ara, no?, que veus, jo, per exemple, en El País, no?, en l'Avui, veig unes errades ortogràfiques que ja amb l'errada sé l'edat que té l'alumne, perquè, evidentment, sí, però realment és així, no? O amb les sinopsis que fan a les pel·lícules, a les plataformes, es veu que no saben resumir una pel·lícula. Fan tota l'explicació de la pel·lícula. Però abans que el Marc Alier no em faci cas, i s'han dit pràcticament tot el currículum del Marc Alier, cosa que jo ja sabia, però m'hagués agradat saber més coses, de l'Artur Fuentes. Però buscaré. La Carina m'ha encantat, i el coordinador Joan Prats, bueno, moltes gràcies, perquè has pogut portar aquesta taula tan sumament diferent en quant a personalitats. I l'última cosa, Carina, va per tu. No és el mateix una calculadora que un mòbil. T'ho explicaré de seguida. En la calculadora, això de la que has dit, l'arrel quadrada, ho accepto, bueno, al moment. Però amb un mòbil, copiant una redacció. T'ho dic perquè he escrit un llibre sobre les maneres de copiar una redacció. Actualment les copien, no sabeu com, o sigui, fins i tot a la mateixa universitat, perquè tenen unes tàctiques en què tu ja pots posar el tema com vulguis, que es posen, o sigui, ells porten tres mòbils, perquè us feu una idea, un que deixen, un altre que el porten per si, i un altre, allò que fèiem abans dels bolis, no? Jo sempre portava tres bolis, no? Doncs ells porten tres mòbils, uns que donen, uns altres que no, és a dir, que copien. I aleshores ho veus de seguida, la còpia de... sobre ChatGPT, solament això. Jo he fet aquí un curs molt interessant aquest juliol, que és un intensiu que l'ha donat el Jordi Lledó, que treballa a La Vanguardia i fa moltes col·laboracions, i hem fet proves d'escriure un text i preguntar-li al ChatGPT, bueno, com es digui. Doncs jo fa molts anys, quan vaig fer la tesi doctoral, vaig fer un treball de programació lingüística i veure el que no captava, el que captava una persona i no capta la màquina. Doncs aquí realment el xap li ha agafat, amb dues errades, una lèxica important, important, no qualsevol cosa. És a dir, que m'enteneu, sí, no? Que ja, això, no? Si volem mirar a fina prim. Però no estic d'acord, tot m'ha semblat molt interessant el que dieu. També l'accés de paraula del mar, també m'ha semblat interessant. Però el que diu la Carina no és comparable a un mòbil, perquè amb un mòbil copien un text. Esclar. T'ho dic, copien. No, però si fixa't, és que jo crec que la pregunta aquí no és si copien, sinó la pregunta és si tu els has d'avaluar per fer una redacció. Potser, amb totes aquestes eines que tenen i sapiguem que copiaran, potser l'examen o potser la prova no és si saben fer una redacció, sinó com han estat capaços d'articular una bona redacció a través de tot això que han copiat, m'entens? I que, per tant, aquí el punt d'avaluació és, vale, tu has escrit aquesta redacció, argumenta-me-la. No? Per tant, ja ho sabem que no l'escrius tu.
No, però és que, no, però és que això ho tindran per sempre i, per tant, sempre és una eina que la podran fer servir per muntar aquesta base. Per tant, no és tant si els impedim la base perquè no cal que la facin servir, sinó que la facin servir bé, que la facin servir bé i que el dia de demà la facin servir, que copin amb responsabilitat. Llavors, fixa't que al final anem a caure en la importància dels valors. Jo m'haureu de perdonar. Disculpeu. Em mataran a casa si no arribo. Aquí. Moltes gràcies, Marc, Carina, Arturo, moltes gràcies per la vostra participació. Espero que ens podrem retrobar aviat. Vale.